La pregunta no és si la gent ja ha comprat entrades, sinó quantes entrades ha comprat. Aquesta és la pregunta. Anem a fer-la a la gent que pugui passar. Perdoni, quantes entrades ha comprat vostè per l'èxit d'un fracassat? No, la pregunta, perdoni, no és de sí o no, no és de respondre un número. Quantes entrades ha comprat vostè? No vull contestar. Perfecte. Si no vol contestar aquesta pregunta, li faré una altra pregunta diferent. No, és que no vull contestar cap de pregunta. Perdoni, mira, li faré una pregunta sobre el que acaba de contestar. Com és que no vol que li faci cap pregunta? I perdoni la pregunta, És que tinc molta pressa. Acaba de contestar la pregunta. Viu aquí, vostè? Sí, vull dir, no, escolti, deixi'm en pau, deixi'm en pau. No, és que m'ha dit sí o no. Tinc una altra pregunta, és l'última pregunta. Veig que sí que viu aquí, no? Deixi'm en pau. Aquesta és la clau que vostè fa servir per entrar? Perdoni una pregunta, vostè, a part de veure l'èxit d'un fracassat, veurà alguna altra cosa o considera que no hi ha res que valgui la pena, a part d'això? Però com han entrat? Les preguntes les faig jo, Ara que està sopant, vostè és més de sopar abans o després de la funció, quan va al teatre? Ha vist vostè les crítiques de la gent a les xarxes de l'espectacle? A vostè no li treu el son pensar que potser es queda sense entrada? Bravo! Està somiant amb l'èxit d'un fracassat.